Intel·ligència, estratègia, planificació, imaginació, creativitat, comunitat, passió, emoció. Els escacs, molt més que un simple joc. Sigueu benvingudes i benvinguts a Ona d'Escacs, un programa de ràdio setmanal per estar al dia de totes les novetats escaquístiques de la Catalunya central, a la teva emissora de proximitat, a casa teva, on si no. Sigueu benvingudes i benvinguts al 83è programa d'Ona d'Escacs, l'espai radiofònic on gaudireu del màgic món de les 64 caselles. Un programa que s'enregistra als estudis de Ràdio Roda de Ter i que s'emet per Ràdio Roda, Ràdio Vic, Ràdio Mollet, Ràdio Manresa, Ràdio Sabadell, Ràdio La Vall i Amposta Ràdio. Des de la Vila de l'Esquerda, el Bac de Roda i Miquel Martí-Pol, qui us parla Sergi Pérez, acompanyat com sempre pel Vladimir Zayats, àrbitre internacional i director de l'Escola Escacs d'Osona. Què tal, Vladimir? Hola, Sergi, salutacions als nostres oients que ens escolten com sempre en un rigorós diferit. I ara, saludant el nostre tècnic, el Guillem Ramisa, li demano que ens recordi de quina manera es poden recuperar els continguts del programa. Hola, Vladimir, i hola, Sergi, què tal? Digue-lo de sempre. El programa es pot escoltar des de Spotify i es pot escoltar des de la web de Ràdio Roda, a través de la plataforma Spreaker, i allà els trobaran tots. Molt bé. I també tenim avui més gent, Sí. Vladimir. Sí. Ara passarem a presentar de seguida, però abans, quin menú tenim? Doncs mira, el nostre convidat que el tenim aquí físicament, el Marc Pere, responsable de gestió de les activitats dels escacs a la Universitat Autònoma de Barcelona, la primera universitat que vaig trepitjar aquí, a aquest país. Ah, sí? Sí. Que bo. I un company seu, David Galindo, em sembla que ens acompanya així per vies de so i connexió. El tenim amb un mit. Sí. Molt bé. I quan haguem conversat amb els convidats, perquè aquesta gent fan coses molt interessants a l'Autònoma, què més farem? Després farem uns apunts. Bé, se m'ha acudit donar una petita volta al món, començant per Catalunya, i tenim aquí una rabiosa actualitat que ens liga també amb la situació en els escacs mundials. Molt bé, doncs anem de viatge pel món i Marc, què tal? Benvingut. Doncs un plaer i amb moltes ganes de tornar a ser aquí un any més, en aquest cas compartint l'experiència a la UAB i amb els escacs que l'any passat doncs, no havíem pres i ha sigut molt interessant. De fet, ja vas venir tu, de fet vas entrar, recordo telefònicament, si no recordo malament, Sí. Quan estàvem, l'any passat, la temporada passada, Exacte. per tant és la segona vegada que vens. En persones diferents. Exacte, i a més, estem molt contents de que de tant en tant comparteixis continguts nostres als teus mitjans de comunicació, perquè sé que alguna vegada has agafat talls de veu del programa i estem encantats de que ho facis. Sí, com diu Míriam Monreal, que compartir és créixer i a mi m'encanta fer-ho i a vosaltres també, així que sumem. Fantàstic. Marc, què et va motivar a empènyer aquesta iniciativa d'incloure els escacs de la universitat? En part, el meu esperit emprenedor, intrínsec, però també que es necessitava un relleu. Es portaven 4 anys de junta que s'estan fent activitats a l'Autònoma i s'havia fet moltíssim. Per exemple, es va aconseguir 20 jocs de peces, que l'Espai 6, que és un espai a l'aire lliure, on hi ha taules de pícnic, hi hagi un tauler gegant pintat del terra, que es comprin peces gegants, un tauler gegant, s'havien fet tornejos, s'havien fet classes, es feien trobades setmanals, i llavors va ser la voluntat de continuar i també d'acostar els escacs universitaris des d'una perspectiva diferent. I també fer més activitats i treure'ls al carrer, treure'ls a l'aire lliure, perquè sobretot les activitats es feien en llocs tancats i nosaltres des del primer moment va ser un aspecte que vam intentar canviar. Molt bé. I altres universitats que, Marc, si ho comparem, jo també ho conec des de dintre l'Autònoma perquè he estat allà molts anys, en èpoques diverses, i he col·laborat activament amb la creació de les torres de la UAB, no? al Club d'Escacs. Doncs com ho teníem amb altres universitats catalanes? Doncs bé, tinc constància que a la UPC, concretament a la Facultat de Mates i Estadística, de tant en tant s'organitza algun torneig a partir del Consell d'Estudiants, emmarcat dins de festes, s'organitzen diferents tornejos i alguns són d'escacs.
Llavors, a la Universitat de Barcelona i la Pompeu van participar al d'Espanya, universitari, juntament com nosaltres a la UAP. D'acord. I possiblement els que estan més actius, que jo tinc constància, és la Universitat de La Salle, que ho porta l'exAlcón, i fan trobades setmanals i un torneig també marcat dintre d'una jornada festiva, que en David Galindo i jo vam participar. Molt bé. A la Pompeu Fabra hi ha també un curs de 2 nivells, l'imparteixen així, però l'imparteixen de forma virtual. Que hi hagués un espai allà físic no em consta, però igual m'equivoco perquè encara, o sigui, no porto gaires anys allà, però bé, aquest any ens van agafar el relleu dels campionats de Catalunya universitaris, perquè durant molts anys els havien fet aquí a la Universitat de Vic, i aquest any ha estat bastant espectacular la participació, no? O sigui, prop de 100, no?, participants. I més. No? Déu-n'hi-do. Més, de fet, només de la Universitat Autònoma de Barcelona van portar 43 participants. Mare meva. Específicament 18 federats i 23 no federats. Uau. I alguns no federats es van caure pel camí, em sembla que uns 10, perquè hi van haver problemes amb les inscripcions. O sigui que va ser espectacular l'acollida. Donant un crèdit també, però igualment. És moltíssim. O sigui, donaven un crèdit per participar? Sí. Que bo. El que passa que això també de vegades tenia aquí la meva experiència de la Universitat de Vic és que, per exemple, la gent de la UOC, clar, perden la primera ronda i desapareixen. Perquè sí, pensen que això, no? I això que ens va passar, Marc, també a les UAB Games, no? O sigui que allà s'apunten i pensen que només d'apuntar-se ja tenen els crèdits, no? I resulta que després s'ha de jugar al torneig. Sí, si no feies el torneig sencer no tenies el crèdit. No, després ho vam dir que, mira, això va en sèrio i... Escolta, una cosa, per proximitat d'aquí on estem gravant, a Ràdio Roda, a la Universitat de Vic, actualment es fa alguna cosa a la UVic d'escacs? Em sembla que sí, que tenen també un curs muntat. Sí, em sembla. Molt bé. Marc, quin és el vostre tret diferencial? Què feu de diferent a la UAP? Doncs mira, principalment, i el que hem canviat és això de treure els escacs al carrer. En aquest cas és a l'aire lliure, i utilitzem un espai que justament la universitat fa 2 anys va canviar completament, on hi havia autobusos i hi havia bastants cotxes, i han passat a fer-ho peatonal i un espai lúdic per parlar, per menjar i més pel lleure. I aprofitem aquest espai on ja de per si hi ha moltes persones per portar taulers d'escacs i fer trobades, que és la nostra activitat principal, on en David ha participat alguna vegada. Ara parlarem amb en David, però aquestes trobades, la gent que passa per allà, noteu que hi ha curiositat, hi ha interès, que desperteu inclús potser algunes ganes de jugar de gent que potser no s'hauria netejat? Així és. De fet, la major part de persones vinen simplement perquè ens veuen. És un lloc de pas, els hi fa gràcia, i llavors diuen, ostres, vaig a fer una partida. I moltes vegades potser un 10% de les persones no saben jugar a escacs i llavors aprofiten perquè un amic seu els ensenyi. Llavors és una oportunitat molt interessant. I a part d'això que ja es feia, i que es feia abans a un altre espai més tancat, doncs hem mantingut els tornejos també fent-los a l'aire lliure, i les classes d'escacs que al principi van passar a fer-les en un lloc tancat, i en veure que hi havia poca participació van passar un altre cop al mateix espai de les trobades i va anar molt millor. D'acord. I els tallers, Marc, alguna cosa d'això? Els feu? Els impartiu? A veure, fem moltes altres activitats, i una d'elles, per exemple, són tallers. Són esporàdiques on contactem amb persones referents i ens venen a fer tallers. De moment, per això, només n'hem fet un, que és el de la Marta Migó, els escacs, més que un joc que explicava de manera pràctica i vivencial diferents activitats i reptes que es donen a terme en el programa de l'escola. I a part d'això també hem fet projeccions de pel·lícules simultànies, partides cegues, facilitat el material a altres organitzacions, per exemple, a l'ICMAP,
un centre d'investigació de la UAB que per fi de curs volien fer una activitat diferent, doncs facilitem el material a qui ens ho demani. Fins i tot a un sindicat d'estudiants ens van demanar fer un torneig i vam dir deixem el material i vosaltres feu el que considereu oportú, i hem fomentat algun torneig com els UAB Games o la comunitària, i també, des d'un altre àmbit més competitiu, hem parlat amb el servei d'esport de la universitat, que ja van començar l'any passat, fent una petició, en aquest cas personal, jo i l'Eduard Domínguez, demanant de poder anar a l'Universitat d'Espanya, i aquest any ha sigut possible. Déu-n'hi-do, quina feinada. Anem a parlar amb l'altre segon convidat, el David Galindo. David, què tal, com estàs? Molt bé, un plaer estar aquí amb vosaltres. Escolta'm una cosa, tu, abans de tota aquesta moguda aquí a la UAB, ja jugaves a escacs? Sí, el problema és que no he estat federat. Ha sigut una cosa més entre el meu pare i jo que m'ha ensenyat des que era petit. Així que el meu nivell és una mica bastant més reduït que el del Marc. Per tant, jugues des de fa molts anys, des que eres petit, i com bé sent habitual, el pare és el que t'ensenya a jugar a escacs. Perquè aquí portem l'estadística, sempre preguntem als nostres convidats qui et va ensenyar a jugar a escacs, i de moment els pares guanyen per golejada. Molt bé, escolta, i tota aquesta moguda de la UAB, tu com l'estàs vivint? M'encanta, sincerament. Com ha dit el Marc, jo vaig conèixer les Torres UAB precisament perquè vaig passar cap allà de camí cap a la meva facultat, i des de llavors que he anat a moltíssimes trobades, i m'encanta perquè l'entorn és super sociable, ajuda moltíssim el fet de que estigui a l'aire lliure, i la gent bàsicament s'apropa i te fiques a parlar amb gent que no coincidiries de ninguna de les altres maneres. Clar. I de jugar a escacs, què diries que és el que més t'agrada? La que més... El que més t'agrada de jugar a escacs? La que més disfruto és l'exercici mental que suposa, perquè has de predeir els moviments de l'enemic o del contrincant o adaptar-te a les coses que fa, i això en part m'encanta perquè ho trobo un exercici mental molt, molt profitós. I tu quins estudis fas a la UAB? Jo faig un grau d'intel·ligència artificial molt nou, el van crear l'any passat. Sí? I això, els escacs i amb intel·ligència artificial, què? Alguna relació? Sí, realment estan molt relacionats. Suposo que coneixereu Stockfish i alguns d'aquests programes que són intel·ligències artificials que destrossen els jugadors normals i corrents. I no tan sols normals i corrents, fins i tot els campions del món també els destrossen. Sí, un progrés. Molt bé. Escolta'm una cosa, ara, tant pel Marc com pel David. I els professors, el professorat, la universitat, com s'hi ha posat? S'hi ha ficat de cara o trobar més aviat impediments? Us han apoyat? Com s'hi han ficat? A veure, doncs, la universitat, des d'un primer moment, ho va veure amb bons ulls. Per exemple, amb la construcció de l'Espai 6, ja es va tenir en compte des del primer moment els escacs posant el taulell gegant al terra i fent un espai al costat per poder guardar les peces, emmarcat dins del pla de sostenibilitat de la Universitat Autònoma. El que sí que, quan organitzem activitats, les ajudes triguen molt a arribar quan les demanem. Les coses de Palacio van despacio, eh? Bueno, això és això és de tot arreu. La burocràcia. La burocràcia universitària, sí. Però, d'altra banda, també hauria d'afegir que jo aquells darrers anys que he estat a la Facultat d'Economia i Empresa, la degana d'ara, la doctora Judit Panadés, doncs ens ha donat molt de suport i fins i tot vam organitzar un torneig allà a la facultat, a la mateixa facultat d'Econòmiques de l'Autònoma. Que bé. Això va ser el curs passat abans que jo ho portés, però sí, vaig participar i va ser fins i interessant. tot una mica més, sí, però bueno. I abans s'havien fet altres una activitats. mica, però ens van donar suport, ens van ajudar, donar diners per poder comprar les medalles, i les medalles van ser també molt, molt xules, i això, i bueno, hi va haver ambient. Tu, Vladi, que coneixes el món universitari, inclús jo diria arreu d'Europa, quin seria el país que a nivell universitari hi ha més tradició d'escacs i està més ficat dins el món universitari?
ara realment és difícil de jutjar perquè jo crec que amb la pandèmia la cosa s'ha universalitzat bastant. Bé, aquí a mesura que fos possible vam poder, per exemple, el curs d'escacs que vam organitzar aquí a la Universitat de Vic, després vam fer 5 edicions a l'Autònoma, però això als anys prehistòrics, Marc, això va ser als cursos 2000, o sigui, amb el Lluís Comas anava allà impartint, i això, curiosament, ho canalitzàvem a través de l'escola de doctorat. Això va ser un curs propi que oferia el Departament de Matemàtiques. El que passa que després, amb el sistema Bologna, els crèdits de lliure elecció es van retallar de forma molt dràstica. Amb la qual cosa, ara és molt difícil encabir activitats d'aquest estil perquè els estudiants tinguin crèdits. Aquest és el problema. No, jo em referia a nivell mundial. Quin seria el país que més tradició no sabria dir-te, perquè depèn... Mira, per exemple, perquè a Sant Louis ara és un centre reconegut dels escacs, no? Perquè, clar, hi ha un mecenet que hi posa molts diners i allà, hi venen, no? I tothom per jugar. Poderoso caballero és un dinero, no? I el més essencial per això és la motivació i la passió i que hi hagi gent implicada que proposi activitats. Clar. Perquè si un mecenes i ningú organitza, també no fem res. Totalment d'acord. Marc, feu alguna cosa per motivar les noies a jugar a escacs? Buscar una miqueta despertar aquest interès cada vegada més en el sector femení? Doncs sí, bàsicament, on participen més les noies són les trobades, per tant, provem aquests espais més inclusius i on les noies se senten més realitzades. I a part, vam seguir una tendència de FEDA, que era Me Too, que consistia en el Dia de les Dones, el 8M, si no m'equivoco, doncs que una noia ens ensenyés escacs. I ho van publicar a les xarxes i va ser una iniciativa que considero interessant. I bàsicament és això el que promovem. Com m'ensenyen a la meva carrera, que estic estudiant educació primària, doncs abogar més per la inclusió i de moment nosaltres no ens plantegem fer tornejos separats ni premis, sinó oferir espais que siguin més atractius per les noies. Està molt bé. I també tinc entès que hi ha una sèrie de campionats que ja són oficials, no? Que és d'Espanya, el de Catalunya, o com funciona això? De Catalunya ha estat molt difícil. Jo no he aconseguit que el Campionat Universitari de Catalunya entrés en el calendari oficial de la Federació Catalana d'Escacs. I això per què? Perquè la federació no ho veu així, punt. Per tant, sempre que ho havíem fet, ho vaig fer com un torneig privat organitzat per un club d'escacs, en aquest cas pel Club d'Escacs Call d'Atenes, i llavors, clar, d'aquí va sorgir la idea de fer dos grups, el grup de federats i el grup de no federats, com m'ha dit el Marc, aquest any la participació dels no federats ha estat espectacular, i després jo, a més aquí, clar, Vic no és Barcelona, perquè aquest any molta tibada ha tingut la Barcelona ciutat, el fet d'haver-ho celebrat a la Pompeu Fabra, també organitzava un torneig d'escacs ràpids, o sigui, tenia 3 seccions. D'acord. I, de certa manera, també els ingressos d'això, de la part aquesta, m'ajudaven una mica per poder tirar. Però mai he plantejat això, amb activa passiva, el director tècnic, fins fa poc el GM Jordi Magem, sí, i mai no. I escolta'm, i Espanya, el Campionat d'Espanya Universitari, la FEDA, el contempla també dins el calendari o tampoc? No l'he vist al calendari. Marc, David, expliqueu-me els campionats des de la UAP, com van? Hi aneu moltíssima gent, parlem una mica de resultats també, si teniu bons resultats, com s'ho passa la gent, no sé, una mica... A Espanya, no? El d'Espanya, Sí, n'hem fet moltíssims. El d'Espanya vam anar 4 persones. Vaig triar jo qui anava en funció dels criteris competitius i també d'implicació a la Universitat Autònoma. Val. Malauradament, els jugadors més forts que teníem no van poder anar. L'Albert Castillo, campió de Catalunya universitari, i l'Iñigo Ortín, un mestre FIDE que està per aquí, és de Navarra. I llavors
vam anar al Carlos Martínez, l'Eduard Domínguez, que ha fet classes i fa poc va estar aquí, la Maria Ibars i jo. D'acord. I els resultats van quedar tots per la meitat de taula, més o menys, però... Així hi ha molt nivell, no? Clar, perquè hi ha molts joves que estan estudiant i que més són federats i són forts. Jo tenia 1900 FIDE i sortia el setantè del rànquing. Déu-n'hi-do. I hi havia estat nivell. Sembla que hi havia 25 titulats a l'Espanya Universitari, per tant, van complir més o menys les expectatives. D'acord. I com a universitat, si no m'equivoco, van quedar més o menys quinzens sobre aquesta posició. D'acord. I jo tinc entès, David, que tu has participat també en algun torneig, el torneig La Salle i els UAB Games, que ara m'explicarà una miqueta què és. Com t'ha anat els tornejos? La veritat, increïble, una experiència molt enriquidora perquè he tingut l'oportunitat d'enfrontar-me a jugadors molt, molt potents i m'ha enriquit moltíssim. Que bo. I això dels UAB Games, què és? Els UAB Games és una iniciativa que promou la universitat que durant una setmana fan activitats dedicades a l'esport i sí que te recompensen amb un crèdit si t'apuntes amb alguna d'aquestes activitats. No obstant, jo no vaig saber això del crèdit fins després. Jo vaig veure torneig d'escacs i m'havia apuntat de cap. Positiva. O sigui que no anaves pel crèdit, tu anaves per jugar a escacs, però et vas trobar amb sorpresa, no? Sí. Fantàstic. Com a cosa curiosa, doncs aquesta última edició, al costat, en aquest espai que ha dit el Marc, l'espai 6, teníem unes noies allà fent... Zumba! Sí, rítmiques i no sé què, i després s'emprenyaven, o sigui, quan jo començava a cantar els aparellaments en veu alta, perquè amb la meva veu poc potent, entre cometes, elles es molestaven... trepitjava la música. Elles es molestaven perquè tu deies els emparellaments i Vatos no es molestava quan elles ficaven zumba, no? Està molt bé això, està molt bé. Que grande. Molt bé. Marc, quins reptes de futur us marqueu? Doncs, primer de tot, busquem relleu. Per tant... Ja estàs cansat? Ja vols plegar? Home, no. Jo per això ja estic acabant la carrera universitària, per tant, jo considero que aquest espai l'hauria de portar algú que estigui dins de la universitat. Per tant, si coneixeu algú que pugui estar interessat... Mira el David, el tenim aquí. Seria perfecte. Si més no, per fer una cosa ben simple, com és posar els taulers, un cop per setmana, que és la nostra activitat principal. Igualment per això, de cara al curs vinent, seguiré portant-ho, encara que, per exemple, com que he de fer moltes pràctiques, doncs no pugui fer durant moltes setmanes les trobades. Espero que algú almenys pugui fer això i tenim moltes iniciatives en ment i, de fet, encara em fa més propostes. Jo tinc la intenció de fer una escape room amb l'empresa Chess Boutique Pro, que és derivada de l'Acadèmia Josep Oms. I ja en vaig fer una i va ser molt interessant. Escape room vinculat al món dels escacs. Sí, és una empresa que es dedica a això. Ostres! I Chess Boutique Pro. A mi m'agrada molt. Va ser espectacular. Que bo. Per empreses, de vegades van a escoles, és molt interessant. Fantàstic. Tenim pendent una altra jornada d'escacs i educació amb en Xavier García Bou sobre com utilitzar els escacs gegants. M'han contactat per fer una xerrada sobre escacs i emprenedoria. Déu-n'hi-do, no pareu. I també volem organitzar un torneig contra 7 amb l'organització Urleco, que aquest dissabte es va fer el 3 pavons amb gran èxit. Doncs volem portar-ho a la Universitat Autònoma de Barcelona, a veure si pot aconseguir tot això. I Marc, ets imprescindible. Fer algun torneig. Ets imprescindible, no pots plegar, perquè, clar, estàs tirant del carro i, escolta, aquí qui farà tanta feina com tu? Sí, és complicat. I, sobretot, el més important pel final, que la gent també m'ho demanava, fer una festa final, que l'anava a fer aquest dijous, al final, per permisos que no han arribat, no sigui possible, on col·loquem escacs gegants, DJ i barra amb alcohol. Això pinta molt bé. Llàstima no tenir 20 anys, va dir. Si no, també hi aniríem nosaltres. Estareu convidats, per això. Gràcies, t'ho agraïm. Marc, David, moltíssimes gràcies. Us convidem a quedar-vos fins al final del programa, perquè ara ve la secció del Vladi,